Bon dia, soc Ricard Ferrer, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant. En aquest vídeo analitzarem la terminologia de la lingüística, que tendeix a ser internacional. Repassarem termes com sintaxi, composició o lexicografia, que de segur són part del vostre lèxic, però que potser no acabeu de tindre'ls clars. Els parlants parlen, han parlat des de fa milers d'anys i han escrit el que expressaven de manera oral. Després la lingüística, com una ciència més, ha intentat descriure la llengua, ha vist regularitats en la llengua i n'ha fet tria de les variants correctes i adequades en nivells formals. Per a la lingüística, el punt d'inflexió és l'antiguitat clàssica. Primer els grecs s'hi interessaren i, molt assenyadament, ho van adaptar els romans. Els clàssics s'interessaren per la llengua formal per la importància de l'oralitat en oradors i actors. Aquest llegat de més de 2.000 anys ens va deixar termes vàlids per a moltes llengües actuals. Alfabet, sinònim, adverbi, que significa al costat del verb, preposició, pronom, verb, etc. Les llengües clàssiques, com a referència culta compartida per moltes llengües modernes, són una font de creació de lèxic nou, de neologismes. És el que anomenem composició culta. Els avantatges són clars. Les llengües clàssiques són una font comuna i les seues arrels, com mono, hiper o lexico, són conegudes. Tenim paraules com monosèmic, hiperònim o lexicografia amb formants cultes que formen un tàndem perfecte. Posem com a exemples de composició culta termes de la lingüística mateix. La lingüística com a ciència té un objecte d'estudi enorme i variat, la llengua amb la seva variació. Des del punt de vista de la dialectologia, estudia la variació territorial, el que anomenem dialectes. Però també com canvia la llengua al llarg del temps, el que anomenem variació diacrònica, o també els eixos de variació social. Quan la dialectologia se centra en la funció de la llengua o en la intenció, tenim els registres. Una mateixa persona parla en un registre col·loquial amb alguns vulgarismes en un bar. Atén els clients de l'oficina amb registre estàndard i terminologia del llenguatge administratiu i, quan li toca exposar els beneficis anuals de l'empresa, apuja el nivell i controla i ordena molt el llenguatge. També, des d'una perspectiva descriptiva del llenguatge, la lingüística en dissecciona les parts, el que anomenem gramàtica descriptiva. Si observem un text i en triem un fragment, ens trobem en el nivell de la sintaxi. Ens diu que l'ordre natural d'una oració és subjecte, verb i predicat. Això, aplicat al llenguatge administratiu, es tradueix en la recomanació d'utilitzar frases amb aquest ordre perquè siguen més comprensibles. Els horaris seran adaptats per part del govern, ha de ser el govern adaptarà els horaris. Si observem amb més detall, anem a la paraula adaptarà. La morfologia ens informa que el futur està format per l'infinitiu del verb adaptar i les restes d'una perífrasi d'obligació antiga. Adaptar a, adaptarà. I la fonologia i la fonètica ens descriuen els sons. La fonologia ens diu que als horaris tenim la E tancada, una L, una S, etc. I la fonètica ens avisarà que, per contacte amb dos sons sonors, la S es realitza en un al·lòfon sonor, els horaris. Ara llevem tot el zoom i mirem el text com un conjunt. Som al nivell de l'anàlisi del discurs. Ací la lingüística s'encarrega de dir si un text és adequat al context en què es troba, el que anomenem pragmàtica. També si té les parts ben lligades, cohesionades, i amb una continuïtat i coherència semàntiques o de significat. Això, aplicat al llenguatge administratiu, serien les instruccions de com s'ha de fer una carta formal. Ara ja tenim la llengua observada amb lupa.
Amb tot aquest corpus descrit, la gramàtica normativa fa una selecció dels elements que són admissibles en un registre estàndard. Un diccionari d'aquest tipus, anomenat normatiu, només inclourà el lèxic que es considera correcte. És el cas del Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, segona edició que tenim ací. I una gramàtica normativa ens donarà instruccions de quines estructures hem d'evitar, quines són molt formals o quines admissibles. Amb trets de gramàtica descriptiva, que la fa més didàctica, la gramàtica normativa valenciana de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ens dona indicacions sobre la llengua correcta. També tenim gramàtiques 100% didàctiques, com és el cas de la gramàtica 0 de la Universitat de València. Per tant, hem vist que l'interès per la lingüística va començar amb els clàssics, que la gramàtica descriptiva fa un inventari de tots els fenòmens lingüístics, siguen correctes o no, i que la gramàtica normativa és la que tria de tot el corpus anterior el que és vàlid en un registre estàndard.